guanyar, però quan es pot guanyar l'important és no perdre. Sí, sempre ho diguem. Nosaltres la voluntat que teníem en el partit d'avui, a més de forma clara, era vindre per els 3 punts, però no pot ser d'altra forma. Però bé, sí, quan el partit pues, va anant i arriba a la part final i no has pogut adelantar des, de veres que hi ha que tindre cuidado i per lo menys sumar, no? Perquè en la situació en la que estem nosaltres, tot el que siga sumar és positiu i home, estaríem més contents en 3 punts, evidentment, però jo crec que anem a fer un balanç positiu perquè l'equip pues, seguís en la seva línia. Primera part molt complicada, no? I com 5 a darrere, 2 per davant, difícil. La segona estava un poc més oberta. No? Sí, sí, al final un poc és el que esperàvem, no? Un partit complicat, on anaven a haver pocs espais, on al final pues, tens que estar molt fi per a encontrar aquests espais. També és de veres que jo crec que hem començat molt bé el partit, tant la primera part com la segona part, però també ha hagut molt de paró, molta falta i clar, no acabem d'entrar en aquest ritme que també necessites, no, per acabar de pues que aquesta superioritat acabi en algo més. No? Com dic, bueno, sabíem que l'Olot té un bon equip, la situació que té actualment en la classificació pues és la que és, però al final si coneixes bé l'equip, coneixes bé els jugadors que tenen, jo crec que tenen un bon equip i com no pot ser d'altra manera, pues te dificulten i no s'han posat les coses difícils, clar. Quina mala sort, no, la d'en Ferran, no sé... Sí, sí, talvolta és la nota més negativa. Jo espere i desitge que no siga res, o per lo més que siga poc. Està clar que bueno, quan és una lesió de genoll i a més se produeix de la forma que s'ha produït, estem tots ahí un poc en vilo i bueno, esperant a veure. No té mala pinta, després de fer l'exploració, que no és poc, que no és poc, i bueno, pues ara esperar un poc les proves i bueno, esperem que no siga res. No? Però sí, talvolta aquesta acció també s'ha deixat a tots un poc xelats, no? En aquest moment, perquè bueno, al final pues, te dona preocupació per el jugador, clar. Avui sí que tal vegada ha faltat aquesta definició en el darrer moment, potser també és una sí, part, sí. Però aquelles en Abdon, amb en Ale, tot sol, el balon no ha entrat, tal vegada ha faltat el definir, no? Sí, jo crec que tal volta si haverem trobat aquest primer gol, el partit s'haurà hagut d'obrir algo més i ahir pues, nosaltres també tenim moltes més possibilitats, no? El que està clar és que són persones i no tenen sempre no estan en el mateix acert, no? En tots els partits. Jo crec que hi ha hagut ocasions com per a poder haver marcat, però avui no hem tingut aquesta fortuna d'estar acertats en aquestes accions i n'ha d'acceptar-ho així. No podem tampoc obligar a que sempre estiguen pues exactament igual, no? Entonces, jo com dic, estic content perquè l'equip se veu que vol contínuament i unes vegades pues, te dona per a guanyar i altres vegades no te dona com whip i hem empatat i bueno, n'hi ha que seguir pensant ja en la setmana el pròxim rival i bueno, pues, lo que han perdut avui o els punts pues, que s'han deixat avui en el camí pues, fer-los bons o fer-ho el por el punt d'avui guanyant el pròxim partit a casa, no? Això és el que tenim que pensar ara. Vicente, no sé què t'ha semblat el posicionament, el plantejament de l'Olot, ens ha fet patir més del que us pensava? No, sabíem, si al final la segona vegada saps que qualsevol equip te va fer patir o traure la millor versió si vols guanyar, no? Nosaltres trobem cada setmana un hàndicap important, pues el fet de, i ho dic des de la humilitat, no? Però el fet de ser el Mallorca pues dona un plus de motivació al rival ja de per si, el fet d'anar primers també dona altre punt de motivació i després el fet de no haver perdut cap partit és un altre, no? Entonces, junten ahí tantes motivacions que resulta relativament fàcil motivar al contrari, no? En aquest sentit que sabem que cada partit anem a tindre que competir molt, fer les coses molt bé perquè el rival va tindre moltes ganes de guanyar-nos, no? Com ha sigut avui l'Olot, ja ha estat ahí ben plantat, pues fent el seu treball, el seu xoc i dificultant-nos. A més, espero que no pot ser d'altra forma que l'Olot a poc a poc vagi sortint de la zona en la que està actualment. Complicitat amb Garrido, què heu comentat? No, sí, personalment tinc molt bona relació amb ell, jugarem junts ja en categories inferiors en el Llevant, després jugarem també el València, que se coneguem de molts anys i bueno, sempre és agradable
trobar-te a gent que aprecies en els camps de futbol competint i bueno, pues per això dic una raó més, no? per a voler que li funcionen les coses a l'Olot, no? Jo crec que és molt bon entrenador i segur que l'aneu a disfrutar, no? Des que estigui aquí. Trencar aquesta defensa era cercar xulo de fora l'àrea, mirar a veure No, normalment, bueno, ens ha passat també en molts partits on els equips pues, intenten tancar-se darrere, estar replegats, deixar pocs espais. És una qüestió de circular molt ràpid, de donar el valor d'un costat a l'altre de forma ràpida per trobar situacions de 10 contra 1 per fora, situacions de centro i després pues, tindre gent en l'àrea ocupant pues, la possibilitat de remar. No? Jo crec que ho han fet, però els deberes que com dic, al final, en aquesta situació pues, té que tindre l'acert, l'estar fi per a que els centros siguin bons, arriben al lloc. Jo també he tingut inclús moltes situacions de valor aturat, no? en corners, la primera part no sé, no comptabilitzat, no? Ara després ho veuré, però han sigut molts. I tal volta pues, no han tingut aquesta fortuna d'estar tot el fins que estem altres voltes, no? A l'hora d'encontrar el passe perfecte o el remat perfecte. Bueno, pensar en el pròxim, que segur que el pròxim partit pues, aquesta fortuna que no hem tingut avui la tindrem el pròxim partit, segur. Durante la setmana s'havia hablat molt de la motivació que podia tenir l'equip ante l'Olot. ¿En eso estàs contento? Sí, sí, he visto un equipo que ha querido, que ha salido muy bien en la primera parte, ha salido muy bien en la segunda parte, que ha buscado constantemente pues el ganar el partido. Que ha competido en cuanto a intensidad, agresividad, pues igual que lo hace el rival y en ese sentido ya decía que estoy muy tranquilo, ¿eh? O sea, estoy convencido que los primeros que quieren hacer bien las cosas y que salen beneficiados cada semana si conseguimos una victoria son los jugadores, ¿no? En todos los sentidos. Entonces ahí estoy muy tranquilo porque sé que eso no va a faltar nunca y si alguna vez parece, desde luego no será la intención del jugador, ¿no? Como decía antes, pues son personas también, somos personas y hay veces que a pesar de querer hacer las cosas muy bien, a veces no salen, ¿no? Pues cuando tengamos esa sensación seguro que es más eso que realmente no estén motivados. Hola, gracias. Buenas tardes.